un 10 que va a reinventarnos el món, tu i jo. Avui necessite posar punt i a part, vull fer inventari de totes les coses que m'ha regalat i que em són impossibles de guardar al fons d'un calaix. Un sobre blau, milions de missatges de text, un email que guarda consciència com